Bé, bueno, eh, ha sonat eh, molt trist i dic que estan tots eh, consternats, eh, veient les imatges, la veritat és que també estan tenint ganes de, de plorar i d'enviar pues, el condol de les famílies, els familiars i a mi de totes aquelles persones que s'han mort en aquest accident, la veritat que és una cosa que te dóna pena i més nosaltres que, que vivim en unes illes.